L'aigua dolça que transporta el riu Ebre fins al mar i les badies del delta és per als aqüicultors essencial per a la seva activitat. Per això, també han fet sentir la seva veu contra el pla hidrològic aprovat divendres. Segons els productors de mol·luscos, és un atemptat contra el delta de l'Ebre que posa en risc la continuïtat de l'activitat pesquera. La creació de fitoplàncton, que és el menjar principal de marís i peix, vull dir, és quan se crea en el crucer d'aigua dolça i aigua salada. Llavors, aquest tema, si no se manté, vull dir, els peixos no venen a reproduir-se, el marís tampoc se reprodueix, i tot va a molt menys. La prova és que l'any passat va ser dels últims 30 anys que va baixar el riu més gran i quina coincidència que va ser l'any que el musclo estava més ple. És preocupant les pèrdues, però me preocupa més l'activitat. A més, les pèrdues, vull dir, poden haver pèrdues, dediques menys temps, però al final això afecta a l'activitat del marís. I el que no comprenc jo és que tots els deltes són productius de per si i este és l'únic delta que jo coneixo en el que he viatjat que diràs que estigui deixat de la mà de Déu. O tal viatge no els intenta potenciar o tal viatge els interessa fer altres projectes i deixar el delta congelat, sense activitat i que sigui com l'Àfrica catalana, no?